Què faig, calba? Evitar. Dividir la fràgil unitat de la llengua castellana? Això faig? Sí, Chicho, això faig. Exterminar la fràgil unitat de la llengua castellana. Arran d'un tuit de la Generalitat Valenciana, on ortogràficament les paraules no estaven escrites com ho indica la norma, se n'ha fet una de bona. Bo, i ja de pas se difumina un poquet la nefasta gestió de l'adjudicació de places de professors. La qual cosa em permetrà fer este vídeo. L'ortografia no és llengua. Esta pregunta és per a vosaltres. Escriure diferent fa una llengua diferent? Ho exemplificarem clarament amb l'EPA, Principito andalú. L'EPA és una concepció andalusa que diferix de les normes ortogràfiques de la RAE i que és molt més fidel a la parla andalusa occidental i oriental. De fet, és perfecta, o quasi perfecta. Comencem. L'S, la C i la Z no existeixen. En castellà antic existia la C trencada, com nosaltres avui dia. Hi ha andalusos que fan sigmatisme, secesión, on tot sona S, el ceseo en castellano. Hi ha andalusos que fan zetasisme, cecesión, o siga, el ceceo en castellano. I després n'hi ha que fan la diferència entre el fonema C i el fonema C. Secesión. Veges tu quina casualitat que els que mai tenen faltes d'ortografia són els castellans. Burgos. Perquè ha sigut una norma ortogràfica feta per a ells. En comptes de RAE, hauria de dir-se RASC, Real Academia de Solo Castilla. Vaja, la norma ortogràfica deixa com a tontets al 95% de la hispanitat, perquè no diferencien de manera natural entre C y C. Déjame a mí hacer la norma y ahora verás como el 95% de la hispanidad ya no son tonticos. Número 2. Les vocals anteriors a una consonant elidia duen accent circunflex. En andalús occidental s'aspira. En oriental s'obrin les vocals. Asco, esco. En novio, es novio. Cosmo, cosmo. Més o menys. Número 3. Jejeo. La jota se'n va a la merda. Trabajo. El fonema che en occidental es torna che. Chorizo, chanchullo o chorizo, si eres zetasista. B alta i B baixa. B baixa pa què? Tot bé. Y i elle. Elle per a què si són lleistes. Cebilla. Fàcil. Ge i gui com en euskara. Àguila. Que qui és igual que en castellà. Jo hauria posat com en basc una K. I se simplifica molt més. Fora la Q. Rotacisme. De L passa a R. Hartar, arcarde, vengo del trabajo. I ara reprenc la formulació del principi. Escriure ortogràficament diferent fa una llengua diferent. Idioma castellano, idioma andalú? Què en penseu?